groc. El meu país és groc, com la matinada. Prepara't per fer un pas endavant. Entre tots construirem un país nou. Tots junts, cap a un mateix objectiu. El meu país és groc. Per fer néixer el país de tots. És el país on jo vull viure. Perquè el nostre futur només depèn de nosaltres. D'un poble decidit, alegre i valent. Ara és l'hora, ara que brillen les estrelles. És l'hora, ara que tenim el cor calent. Ara és l'hora, ara que tenim la força. Fem un país nou. Junts aconseguirem que Catalunya sigui un país millor i per a tothom. Ara que brillen. Fes un pas endavant i participa-hi. És l'hora. Perquè per fer un país nou, tu ets decisiu. Ara és l'hora, ara que tenim la força. Ara és l'hora.